L'Ajuntament d'Olot assegura que treballa en el cas de la família per a la qual la PA ha demanat el reallotjament immediat. El consistori considera que la família reuneix els requisits perquè se li adjudiqui un habitatge. Aquesta família doncs, és una família que és un cas ja, ja conegut, perquè no, no, no ens va venir de nou. Feia molt poques setmanes que havia tornat a renovar el seu, la seva inscripció en el registre per accedir a una vivenda i és un tema que, com sempre que hi ha menors, doncs passa en primer lloc, és el que podríem dir que és l'element decisori. Perquè la família obtingui un habitatge dels que gestiona l'Ajuntament, se li ha d'assignar la màxima prioritat en una comissió d'adjudicació. En els temes d'habitatge hi ha una, una responsabilitat molt compartida, hi ha una responsabilitat en primer lloc del propietari, és a dir, a la persona que acaba llogant un habitatge i que cobra un lloguer cada mes eh, per tenir persones visquent en allà, doncs té l'obligació de tenir-lo en condicions. Això és d'aquesta manera, vull dir, la llei de rendaments urbans de l'any 94 ho diu amb moltíssima claretat, eh? és a dir, si aquell habitatge no compleix amb les condicions d'habitabilitat, correspon eh, el propietari doncs, solucionar-ho, arreglar-ho, encara que no li compensi amb el lloguer, vull dir, això és una obligació que té. I per descomptat doncs, també hi ha una part de responsabilitat de les persones que hi viuen de mantenir l'habitatge en condicions, és a dir, això també la llei ho deixa amb molta claretat explicat, però sí que quan veus que un habitatge doncs, eh, no té els requisits eh, i viuen tantes persones com en aquest cas i amb tan pocs metres quadrats, doncs penso que també ens correspon a nosaltres com a Ajuntament a partir d'aquesta comissió d'adjudicació que et deia, d'analitzar doncs, aquest cas i mirar de trobar-hi una, una bona solució. Aquesta comissió es crea quan un dels habitatges queda disponible. La família del carrer del Carme optava l'adjudicació que es va fer la setmana passada, però finalment va quedar per darrere de dues famílies més. L'última adjudicació que vam fer, que vam fer precisament la setmana passada, doncs aquesta família doncs, quedava en tercer lloc, per tant, vol dir que realment aquest habitatge el necessita, vol dir que quan disposem d'habitatges probablement serà reallotjada, però que en cap cas m'atreviria a dir mai jo, eh, si això passarà en dos dies, en una setmana o en 15 dies, vull dir, nosaltres anem accedint a habitatges, he de recordar que la majoria els aconseguim doncs, a partir de lloguer de, de, de persones, de propietaris que tenen un habitatge buit i que li demanem doncs, que el posi a lloguer social, eh, que ens el deixi gestionada des de l'Ajuntament i aquesta és la manera que tenim. Vull dir, habitatges buits no en tenim mai cap, sempre estem eh, contínuament, en aquest moment en tenim 168, tenim 168 habitatges que gestionem directament des de l'Ajuntament i el que intentem és aconseguir-ne més doncs, per solucionar tots aquests casos. L'Ajuntament acaba d'adquirir 28 pisos conjuntament amb la Generalitat per posar-los a disposició de lloguer social. La regidoria d'habitatge considera que la família del carrer del Carme podria reunir els requisits per accedir a un d'aquests pisos, sempre d'acord amb les bases d'adjudicació que es redacten en aquests moments.